Prefereixo que no em parlo. No sóc jo qui diu, són els altres. Aquests em diuen lirisme, pagesó, jai, de faldetes, paneretes i rebocillo. Allà les pugues. No tens res a dir perquè jo no ho he dit. Que és de puta. Va donar una estona llegint una la balla, o sigui... Millor no? Ara que no hi ha feina, doncs com bé que... Parto amb la joguina. No sé, i... Potser hauríem de dir alguna cosa del llibre, per incitar a comprar-lo. Demà és Sant Jordi, però no... Si algú... Val, jo diré una cosa pel meu. Si algú té una relació de fa molts anys i ja està avorrit, perquè això passa amb totes les relacions, que es compri aquest llibre i es llegeixi la primera part i us asseguro que hi haurà grans triomfs. I no sé què més dir. Mallorca! No sé què més dir. Què fas amb aquest guai? Fals, tio. Jo sé que de vegades no t'agrada. No, no m'està posant aquí. Ningú no vol vindre. Però ja t'ho van fer. No, espera't, endavant no. Ara no, vull dir, espera't. És que no. Espera. Posa una posició en aquella que m'agrada. Mira així. Ara. Però va la primera, eh? No som flexibles. Va la primera, eh? Aquí no et dades. No et trobo. No l'agafes. No te trobo, tio. Saps què et dic? Que vaig a masturbar-me. Ah, sí? Però si tu masturbes, ja un moment. No sé per què. Però... Que va més bé, tio. El mirall es fa gran, com les meves pupil·les, i l'habitació queda fosca i m'hi acostumo, feliu. Perfum de mi, del meu perfum i del fum de la cigarreta que s'escola per entre els cabells i els pèls de Maria que m'arranco un cop al mes. I els pits es mouen, els naturals, els de silicona no, suaus, com una barca deixant remar la corrent. No penso en ell ni en tu, en mi, i m'excita que m'estimi tant. El mirall d'entela s'estreny i la música s'aixorda amb els crits sufegats. Ai, els veïns. I tinc els dits amagats entre les cames, jugant, com els nens petits, el toca-toca, amb les textures dures, aspres i de fiscoses. Sí, I ara què? Perdó, sempre avançant.